una anècdota. Hi ha universitats que estan diluïdes completament, hi ha altres que tenen una assignatura en 4 anys. I una assignatura que arriba el profe o la profa i que normalment diu el contrari del que fan tots els altres. Vull dir que el de didàctica D ja s'ha dit compreu-vos això, compreu-vos allò, compreu este joc, compreu aquest llibre i compreu-lo de més allà. De vegades n'hi ha companys que fabriquen, anem a fer-ho nosaltres. Però el missatge és així un poc contradictori. Tema 1, tema 2. Mira si seria senzill la següent idea. L'administració educativa, que té una cosa que se diu màquina de BOE, el màquina del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, publica l'any que ve un decret, les ordres de principi de curs, on vulguin posar-ho, que digui, a veure, tot mestre que, professor d'institut o d'FP, que posa online uns materials de qualitat supervisats per el claustre del centre o el centre de professors o algú, se li reconeixerà l'equivalent, aquest algú, després tornarem perquè és complicat, se li reconeixerà l'equivalent a 30 hores de formació. 0 euros de cost, això per lo menos. L'algú que revisa ja és un altre tema. L'algú que revisa és un altre tema. La idea és per no fer coses peregrines, no? Per fer coses ajustades al currículum, més o menys, i de certa qualitat, alguna supervisió. Això provocaria un interès brutal per publicar coses i tindríem un greu problema, que és una enorme quantitat de basura. Escombraries, horrible, perquè tothom, entre anar a un lloc a fer un curs de 30 hores que et costa diners i fer uns materials a casa Bueno, ja veuríem, ahir n'hi hauria que fer altres coses. Però la idea general que vull transmetre és quina és la idea que té l'administració educativa del mestre. És un creador de currículum, és un creador de cultura, és una persona a la que se li deixa temps per a reunir-se, fer coses, utilitzar les TIC, formar-se, etc. O anem sempre la llengua fora. Té molt que fer l'administració, però afortunadament en aquestes xerrades meues ocorreixen coses màgiques, com per exemple que la administració se persone i conteste. Jordi, quan vulguis. Jo, gràcies. No, per al·lusions, ara podria fer un discurs institucional i dir que el Departament d'Ensenyament doncs, proporciona una xarxa que es diu Xarxa Educat, on hi ha 8.000 docents que estan donats d'alta, que hi ha grups de treball, que es fan tallers oberts, és a dir, la versió que nosaltres en diem del MOOC. Bueno, podria fer tot un discurs explicant tot el que fem des del Departament d'Ensenyament precisament per promoure el treball en xarxa. Jo el que passa que avui no porto barret d'administració, he vingut, no estic en hores de feina, és dissabte, avui no em paguen el sou per fer aquest paper institucional, per tant em diré, escolta'm, l'administració, no esperem a que l'administració proposi el treball en xarxa. Estem aquí celebrant el 20è aniversari d'una associació de joves. El que hem de procurar des de les associacions és o sigui, hem d'empapar-nos de l'esperit associacionista i treballar per constituir associacions de base entre els col·lectius docents per matèries, per afinitats pedagògiques, per afinitats instrumentals de... I això és el que hem de construir de dalt a baix. I després apareixen fenòmens de que moltes d'aquestes coses s'acaben, diguem-ne, reconeixent, beneint, dotant, etc. Però el que és important és que ens empapem de la cultura de la xarxa. No que l'administració ens inoculi o publiqui en el DOC que hem d'adoptar la cultura de la xarxa. No, perquè no arribarem mai. No arribarem mai. Mira, l'administració el que fa, que li toca fer, per mandat, legal, és aplicar la legislació. O sigui, el paper que està dibuixat que els legisladors, no l'administració, l'administració són mers gestors públics, el que defineix el paper que han de fer els docents, les escoles, està en les lleis. Després apareixen els reglaments, les concrecions de segon, de tercer, de quart, de cinquè nivell. Però és interessant veure com la legislació, la vigent i la que ens arriba, ens marcarà determinats el context en el que s'espera que fem nosaltres. A les lleis defineixen quina és la visió del docent. És molt interessant veure, és molt interessant, i això els professors universitaris ho han analitzat, com les diferents lleis d'educació que hem tingut des de l'any 70 fins a les vigents i la que ens arriba, defineixen o conceptualitzen el paper del docent.
Val la pena aturar-se en els articles que defineixen què és, quines són les funcions i quin és el paper del docent. I començar a veure que tenim instruments per eixamplar i dotar-nos d'un paper més ampli que el que merament ens atribueix no l'administració, sinó els legisladors, que aquests sí que són els que, diguem-ne, fan la lletra, els titulars del BOE. A nosaltres ens toca la lletra molt petita, però que no modifiquem el titular. I en aquí, diguéssim, la forma per donar-li la volta és, diguéssim, assumint un protagonisme professional. O sigui, ens hem de convèncer, que per cert, aquest és el paper que les lleis no ens donen, ens hem de creure que també som professionals. I per tant, els professionals no hem d'esperar a que ens ho mani l'administració. És a dir, agafem consciència professional i autoorganitzem-nos com a professionals i definim cada cop més el nostre paper, no que ens el defineixin altres. Bueno, no volia enrotllar-me més. Sí, ara te dono el micro. No us enfadeu, però després de treballar uns quants anys a l'administració, uno s'adona que l'administració és el mago de Oz. Bueno, un segon, es que jo també puc participar, crec. Que ràpid, és que... Nosaltres en el TEP tenim un projecte que diu Buscat la vida, però no sé si és això, eh? Jo, perdoneu, només volia puntualitzar. Jo no sóc dels que espera que l'administració em resolgui els problemes, ni molt menys. Jo que estic obsessionat és en crear xarxa i en que sigui l'impacte molt gran. Jo estic amb tu, he de fer les coses, hem de crear, hem de fer associacions i penso com el Richard Gerber, que diu que va fer una xerrada i va dir no feu cas a les lleis, feu el que vulgueu vosaltres. I és el senyor aquest que d'un dels pitjors centres del Regne Unit el va posar al top 5 amb aprenentatge basat en projectes. Jo no crec que l'administració m'hagi de treure les castanyes al foc, però jo crec que l'administració és qui té totes les adreces de correu electrònic de tots els professors de Catalunya i llavors jo dono FP, dono seguretat informàtica, estic creant uns materials a internet, estic gravant-me les classes, les estic penjant. En algun moment m'agradaria que els altres professors, que potser n'hi ha 50, 70, 100, accedeixin a aquests materials i de la mateixa manera que materials que estan fent aquests professors els puguin recollir a mi. Això ho puc fer jo, dedicant moltes hores, trucant, buscant, perdent molt de temps. L'administració, amb un formulari, podria posar-me en contacte amb una llista de distribució amb tots aquests profes i jo només li demano això. Només demano això. La xarxa la té ella, l'administració. Les adreces de correu electrònic la té ella. Si ho he de fer jo, no les aconseguiré, ni molt menys totes, i el meu impacte serà molt més petit. Si jo quan demanava això, demanava coses d'aquest estil, no que em vinguin a treure les castanyes. Tenim una altra sí. Petició. No té, sé si... té raó, sí, té raó, però el que l'administració no pot fer, que te diria Jordi, és que els profes lliguen el correu electrònic. Però sí, té raó. Bueno, bon dia. Jo vinc, bueno, sóc la Rocío Lara, soc responsable de l'àrea educativa d'una empresa que es diu Robòtica. Jo veig una solució, entre cometes, aquest neguit de fer xarxa, perquè nosaltres intentem promoure aquesta xarxa. O sigui, hem trobat professorat que anem formant i que el convidem a integrar una xarxa. D'aquest treball, que portem un any i mig més o menys de fer-ho, n'han sortit dos grups de treball de robòtica. Sí, és molt interessant perquè són 4 o 5 professors que comparteixen el seu interès i ho fan. Però a banda d'això, també volia, en el rotllo que estem ara de l'emprenedoria, de convidar-vos com a profes a vendre el que feu, que té molta més qualitat del que es pot trobar, a empreses. O sigui, nosaltres estem mancant de gent que ens prepari continguts pedagògics, els robots ja els tenim nosaltres, ja els venem nosaltres. Però necessitem gent que ens digui com fer-los anar dintre d'una aula. I aquest valor afegit és el que vosaltres com a profes podeu aportar a l'empresa en general. Qui parla de robots, parla de pissarres, parla de tablets, parla del que sigui. O sigui, jo crec que és una via que sí que podeu trobar e intentar apropar-vos, intentar tenir aquest espírit d'emprenedoria que és el que ens traurà endavant. Sí, en aquesta línia... Venint al tren estava llegint en la mateixa revista, Educació 3.0, tampoc a l'amagar-se, una revista on l'actualitat és bàsicament propaganda i hi ha dos o tres coses i ja està. Però llegia coses curioses, per exemple, que en la web de Smart, de Smartboard, hi ha com 1,5 milió de mestres de tot el món registrats i allí la gent comparteix les seues coses. Bueno, bienvenida sea. Vull dir, hi ha empreses que sí que entenen que els usuaris treballant i fent coses i compartint-les són un valor afegit. Si tu fabriques robots, per exemple, activitats didàctiques per a fer amb els robots, possiblement vendràs més robots i per tant has d'apoyar aquest tipus de coses, crear comunitat, fer caliu, etc. Una primera comunitat absolutament genial era la del J-Click, ahí tenim el Francesc,
la gent feia els seus clics, es penjava i, com a dir, estava obert, la gent es fusilava unes coses a les altres, etc. Eixe model el coneixem, com funciona, i per tant apliquem-lo, tant des del món de l'empresa, si voleu, com des del món de l'administració, o inclús des de les perspectives des de avall, des de més avall. Per què no parles en es d'espiral per tal d'obrir un grup d'interès? Jo sóc soci d'honor, o sigui, aquí, si vols vaig jo a tu. Un grup d'interès sobre seguretat informàtica o ensenyament de la informàtica, didàctica de la informàtica, dins d'una associació més de base. Si tenim Ravalnet, encara funciona Ravalnet, no? La CNET, tot això és d'abans de la internet. És al·lucinant estudiar, t'adones que les idees que tenien sobre xarxes, sobre educació, sobre com fer-ho, ho feien en BBS que devien ser per a morir-se i ressuscitar, i encara no havia vingut la informació, una cosa espectacular. Però la ideologia, els coneixements que se van construir en totes aquestes xarxes encara mos serveixen. Per tant, treballem per els dos costats. Vull dir, l'oferta d'una empresa me pareix absolutament genial, passa de la robòtica, això és la primera. I segona, de quan en quan gasteu-vos algun euro i contrateu algú perquè faci activitats o no sé, o faci de facilitador a la vostra web per tal de recollir i de curator les coses que es fan allà. D'una empresa robòtica, després parlem a veure què fas així, perquè, bueno, ja sé, he vist robots ahir, però bueno. Més preguntes, Jan? Jo, no sé si hi ha alguna més així pendent. Jo crec que hem dirigit una mica el discurs cap a l'ensenyament més formal, no? Nosaltres tenim realment molta experiència, 20 anys d'experiència en el territori, que agraïm al Jordi que ens tornava aquest terreny, no? Però d'alguna manera hi som tots, no? I són els mestres, i són els professors, i és l'administració, és lo públic, lo privat, no? Nosaltres moltes vegades ens demanen, és que vosaltres sou una experiència bottom-up i volem que l'expliqueu i voleu... Però us convido a fer reflexions en aquest sentit, no? Si algú vol fer alguna aportació d'aquest estil, perquè nosaltres som uns docents molt implicats a la comunitat. I raros, diguem, en el sentit de que no esteu en el mainstream. Jo hi ha una cosa que ve en el vídeo i m'he quedat pasmat, no, és una reflexió que he fet, jo dic, ara pareix com a molt clar tot això de les noves tecnologies, però quan vau començar, utilitzar noves tecnologies en el tipus de tasques que feu, vos devien mirar com a extraterrestres directament, perquè no estava tan clar que això tinguera algun valor o algun interès. Anna diu, sí. Home, jo no sé si ens miraven com a bitxos raros. Jo penso que potser fins i tot des de l'administració se'ns mirava volent dir, home, si aquests ho fan, ho pot fer més gent, no? I una mica, doncs, és a partir d'aquí també el creixement de TEP, no? En el sentit de dir, home, sou exemple. Jo, més que bitxos raros, era allò de dir, potser vam ser de la gent que se'ns va ocórrer començar a treballar-ho socialment. I sobretot amb una sèrie de gent que també socialment es mirava malament, no? De dir, amb aquests no, per aquests no és. I que comencis a treballar noves tecnologies durant un suport social, però que vegis que gent que amb poca formació, amb molt poques possibilitats teòriques, doncs faci virgueries, a partir d'aquí és una lliçó. Sí, sí. I jo crec que és això que se'ns mirava, sí, raro, de dir, què fan? Però per altra banda, dir, home, és que si ho fan aquests... Raro me referia a dir, i macramé no en feu, i no feu un taller de fusta, a més de les noves tecnologies, dir, el valor de les noves tecnologies era algo per mantenir els ocupats, etc. No? I ara resulta que és un coneixement absolutament bàsic, estratègic, i que d'una aplicabilitat immediata a la vida quotidiana. Ens van passant coses, si voleu una altra anècdota que hem de compartir més de robòtica, ens hem dirigit a l'empresa, hem comprat uns robots i hem plantejat el taller d'aquesta tarda. La setmana passada, en una trobada d'aquestes de l'Ajuntament, ens coneixem amb un company teu i l'explico, us farem servir els vostres robots. Com? Quan? A un centre cívic, que fem una jornada en obert. I aquell home es va emocionar en aquell moment pensant que era la primera vegada que algú faria aquells robots i faria un taller de robòtica obert al públic en general, no? Estàvem innovant i nosaltres ni tan sols ho havíem pensat, perquè a vegades el que ens passa és que som gent d'acció. No som gent de grans reflexions, de mesurar les conseqüències, no? Anem com fent provatures. Si les mesurareu, no les faríeu. La gent fa coses perquè no saben que són impossibles, això està molt bé.
Hola, buenos días, bon dia. Soc la Margarita, soc professora i d'educació formal, però també soy col·laboradora voluntària en la Fundació Migre Studium, que estamos aquí muy, muy cerca. Y solamente felicitarles y decirles que este es un espacio que es también bien importante para la gente migrante, porque una de ustedes al inicio comentaba el punto de trobada. Tenir un lloc on puguis parlar, on puguis ser, on puguis arribar, sin més. I penso que aquests espais, com la Fundació Migre Studium, on faig classe de castellà, no? Són llocs molt, molt importants per tot Barcelona, perquè també és el punt d'arribada de catalans que volen apropar-se a la realitat de la gent que som de fora. Jo sóc de Mèxic, però ja fa temps que parlo, que sóc aquí, i sempre és maravilloso encontrar espai de trobada. Fem espais de trobada. I a la xarxa ens trobarem també. Sí, això és crear xarxa. Gràcies. Més aportacions, més reflexions. No cal forçar-ho. Abans comentaves, i Martina, si vols ajudar-me amb les joguines. Abans comentaves que a vegades que no és tan important la tecnologia en si, o que a vegades els professionals ens tira molt la tecnologia, i que no és tan important la tecnologia en si com el que nosaltres ens proposem fer amb ella. Nosaltres volem fer partícip, i parlo en nom de tot l'equip, de totes les persones que participen en el TEP, que han participat, dels professionals, dels col·laboradors, dels voluntaris. Volem pensar en el TEP dels propers 20 anys. I volem el vostre suport i la vostra ajuda. Nosaltres, el Toni us ha explicat uns valors, la Helena també ho ha fet, l'Enric i l'Anna han compartit amb nosaltres una reflexió, ara hem tingut la sort de comptar amb tu com a expert. I el que fem és demanar-vos ajuda, perquè necessitem recopilar quins valors, i tenir molt clars quins són els nostres valors, els que hem de conservar els propers 20 anys, quines són les coses que hauríem de fer els propers 20 anys. Tenim una història i volem d'aquí a 20 celebrar 40. Llavors nosaltres avui farem una mescla de tecnologia i analògic, ens repartirem aquests pòssits i us convidem a apropar-vos a aquelles tabletes que estan aquí gràcies a la plataforma Bufalà i enganxar el vostre pòssit digital, o apropar-vos a aquella paret amb uns bolis que ara repartirem i enganxar el vostre pòssit analògic. El que demanem és que ens digueu quins valors us sembla que són importants per nosaltres els propers 20 anys. I tu ens pots ajudar. Jo, encantat de portar el meu granet. Gràcies. Gràcies, Jordi. Podeu agafar més d'un, més de dos. M'estic adonant que no li hem donat un fort aplaudiment a Jordi. No, esteu...